L'Ajuntament de l'Olleria i la Universitat Politècnica de València negocien implantar una seu universitària del campus d'Alcoi que es podria formalitzar al mes de juliol. L'Olleria i el campus comparteixen un interès estratègic comú per crear un centre de referència educatiu, cultural i d'emprenedoria a la vall, així com comarques de l'interior. Per a la seva ubicació, la Casa Santonja seria la millor opció. Per albergar aquesta sede, l'Ajuntament ha posat a disposició de la UPB aquest entorn. Així, la Casa Santonja, el Palau d'Esmarau, que com ja sabem tots que és un edifici emblemàtic pel poble, creguem que és seu natural, que és la seu ideal per a que la UPB pugui començar a desenvolupar la seva activitat en el que és el poble, la comarca i les comarques de l'interior. Jo dic a començar donant les gràcies a aquest Ajuntament que tan fàcilment ens ha posat les coses per a signar aquest acord que segur es signarà en el mes de juliol. És cert que el rector té l'agenda ocupada, però que s'ha fet un hueco per a signar, vendrà a l'Olleria, es quedarà per a compartir a nosaltres el dinar en el grup d'empresarials, perquè si som algo important, nosaltres, la Universitat Politècnica de València, és perquè som referent en els nostres estudis tecnològics. És molt important iniciar aquesta relació amb l'Ajuntament de l'Olleria i volem que aquesta relació ens aprofiti per ser un punt de visibilitat del nostre campus, de la nostra Universitat Politècnica de València en aquesta zona, en aquest entorn. A part de l'Olleria, volem ser visibles en el que són les comarques centrals, en la Vall d'Albaida, etc. Volem que siga una connexió entre les nostres capacitats, entre el nostre saber fer i les necessitats que puga necessitar, valgui la redundància, l'Ajuntament o l'entorn industrial de l'Olleria. L'inici de les activitats que es van a desenvolupar han de veure amb el foment de l'emprendedorisme per a la consolidació de les empreses a través de l'Institut Idees, pertanyent a la Universitat Politècnica. Des de l'any 92 fins ara, tenim un bagatge en temes d'empreniment que ens avala. Ara totes les universitats estan fent empreniment, però no és per posar medalles a la Universitat Politècnica, però és cert que nosaltres vam ser els primers, els pioners, i que tenim tota una experiència que ens avala. Integrant-se ja plenament en la zona de coworking. Nosaltres, el nostre tècnic que avui també ens acompanya, Emili, anem a planificar una sèrie de visites setmanals en les quals puga treballar colze en colze en els emprenedors que estiguen ja ubicats en aquesta zona. Al campus d'Alcoi s'imparteixen 6 graus universitaris: enginyeria en disseny industrial, enginyeria química, mecànica, elèctrica, informàtica i administració i direcció d'empreses, a més de 4 màsters i un doctorat en enginyeria tèxtil. Pensem en tota aquesta oferta, tant de formació com de participació en el tema d'empreniment, etc., podem tindre un punt important de col·laboració en l'Ajuntament i totes les empreses de l'entorn que rodegen aquesta ciutat. Estudis que han de veure i molt amb una població eminentment industrial, com és el cas de l'Olleria, amb sectors necessitats d'investigació i desenvolupament. Olleria és una ciutat, una població eminentment industrial, en el que, com s'ha dit antes, n'hi ha sectors en el que necessiten de molta investigació, de molt de desenvolupament, de molta innovació, de disseny, com pugui ser el sector del vidre, el sector del plàstic, el sector d'indústries de l'automoció, i el que tracta l'Ajuntament és de buscar, agarrar-se de la mà, com diem, d'una universitat que hi aval, que avale tota la sèrie d'estudis que puguen fer-se en el futur. A la signatura del conveni es presentarà, a més, un calendari d'activitats. Un calendari d'activitats anuals en els que tots els veïns podran tindre coneixement de quines són les activitats que al llarg de l'any vagin a desenvolupar-se en aquesta seu de la Universitat Politècnica de València. Encara que la seu estarà en l'Olleria, tindrà caràcter comarcal.